m'agradava molt observar els animals i això va derivar en la meva vocació professional que se va vincular a través de la carrera de Biologia, després me vaig dedicar a la investigació. Precisament vaig fer una tesi sobre uns microorganismes aquàtics que viuen també en l'albufera. L'albufera necessita aigua de qualitat i en quantitat que entre en el llac i per això estem en converses amb la Confederació Hidrogràfica, un llac d'aigües cristal·lines, no un llac d'aigües verdes. Una València verda, una València que reduïsca el seu consum energètic, una València que lluita contra el canvi climàtic. Però ara toca seguir avançant i per això aquestes primaris de compromís són molt importants, perquè tu pots elegir a les persones que duran a terme aquestes polítiques que ja han començat en aquests 4 anys però que hem de continuar. Per això, per lluitar contra el canvi climàtic, per a fer d'aquesta ciutat una ciutat sostenible, una ciutat que està en l'Europa del segle XXI. El que nosaltres hem fet és, precisament, posar en valor a l'escola pública. Ara dialoguem, ara ens reunim, ara anem als centres educatius, ens preocupem de lo que està passant. I tot això té uns resultats, com per exemple podem veure en el MACSAU. Vos propose renovar un pacte basat en el diàleg constant amb els veïns i veïnes, amb els col·lectius ciutadans. Jo mateix m'he criat políticament en els moviments socials i en ells he après que la política només serveix si es posa al costat de la gent, si atén els seus problemes per a mirar el dia a dia en una ciutat que avança. Així ho he fet durant aquests 4 anys com a regidor de l'Ajuntament de València i així vull continuar fent-ho de la vostra mà. Per això em presente a les primàries de Compromís per València i per això et demano el teu suport.